sigut la guanyadora del famós concurs de televisió. Avui ens farà un show cooking, diferents plats. Ara ja està començant a preparar una mica tot això. Ella mateixa, amb el micròfon, ja podran explicar tot el que fa. Però per avançar-vos, Paula, què cuinaràs avui? Doncs avui faré un timbal de verdures amb formatge, un canal de bolets i gambes i una brocheta de fruites i xocolata. Doncs un menú ben complet que esperem que us agradi a tots i així doncs ja donem per començat el show cooking i ella mateixa ens anirà explicant una mica tot plegat. I pel timbal posaré tomàquet, albergínia, formatge de cabra i sirope de Mòdena i començaré tallant l'albergínia amb unes rodatges d'un dit més o menys.